Reptes de futur. Volem continuar implementant i millorar aquesta eina d'avaluació al nostre centre. També caldrà adaptar el format més adient per a cada cicle. Lapbooks, llibretes, diaris, Google Sites, etc. I caldrà arribar a acords de com ho treballarem. Haurem de fer valoracions i reflexions sobre el que ens funciona i tot allò que cal millorar. En definitiva, seguir amb aquesta línia, ja que les carpetes són una eina molt necessària i molt interessant per al tipus de metodologies que utilitzem en el nostre procés de transformació educativa. I el més important és que és un instrument molt potent per acompanyar els nostres alumnes a reflexionar sobre què han après, com ho han après i també per a detectar els seus punts forts i febles i prendre més consciència, si cap, de la responsabilitat del seu procés d'aprenentatge.